Hola, benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui us explicaré com trobar les rectes tangents a una hipèrbola per un punt exterior. Primer de tot agafarem el compàs i agafarem des de centre N, distància NF i traçarem una circumferència. Un cop fet això, agafarem el mateix compàs i el posarem amb centre B, distància AB, i el centrarem en F' i traçarem una altra circumferència. En aquests punts de creuament li posarem nom. Al de tal de tot li direm Fx, i li poso aquí, i al de baix li direm Fs, tal com veieu. Un cop fet això, traçarem una recta des de Fx fins a F, amb un regle. Quan ja ho tenim, farem la mediatriu d'aquesta recta que acabem de traçar, agafant la distància una mica més de la meitat amb el compàs i traçant aquests arcs des de centre Fx i des de centre F, amb la mateixa distància en els dos casos. Llavors, traçarem una recta per on creuen aquests dos arcs, una recta aquí marcada, i l'allargarem el màxim possible perquè la necessitarem per trobar propers punts. Després farem el mateix des de F fins a Fs, tracem aquesta recta i farem la mediatriu, tal com hem fet abans. A veure, traço aquí un arc, un altre arc a baix, centre Fs, i amb la mateixa distància traço un arc i un arc. I on creuen aquests arcs, el que farem és traçar una altra recta, com hem fet abans. A veure que em quedi ben centrat. Traço aquesta recta i ja tenim que ens coincideix amb el punt N. Després allargaré una mica la recta que tenia aquí entre F' i Fx perquè em creui amb la recta aquesta, ja que he de trobar un punt aquí que es dirà T2, que és el punt de tangència, i després allargaré també aquest altre perquè així trobem T1. I després, aquí dalt hem d'apuntar la perpendicularitat. I ja està, ja ho tindríem tot, tindríem el nom de les rectes, T1, T2, i tindríem l'exercici acabat. D'acord? Això és tot, espero que ho hagueu entès i ens veiem a la propera classe. Fins aviat. Adeu!